Hola, ja he dit amb anterioritat que jo no crec que tingui cap sentit aprendre's de memòria les formes verbals llatines. El que sí que és interessant de cara a la traducció de textos és poder descompondre una forma llatina per saber la persona, el nombre, el temps i, per tant, la traducció que té. És el que farem en aquesta tercera part del tutorial dedicat a les formes verbals del mode indicatiu. Descompondrem unes quantes formes verbals per veure quin és el protocol a seguir. Ja he de dir que partim d'una simplificació dels continguts que facilitarà aquesta tasca de descomposició. Per analitzar correctament una forma verbal hem de seguir un protocol que consta d'aquests 4 passos. En primer lloc, identificarem el verb. No tots els verbs actuen igual en un mateix temps verbal. A continuació, mirarem si es fa servir el tema de present o el tema de perfet. El tema de suplir de moment no, perquè no forma part del mode indicatiu. Si es tracta d'un tema de present, el temps verbal serà un present, un pretèrit imperfet o un futur. I si es tracta d'un tema de perfet, es podrà tractar del pretèrit perfet, del pretèrit plusquamperfet o del futur perfet. Després identificarem la desinència de persona i finalment comprovarem la presència o absència de sufixos temporal modals. Amb aquestes característiques podem actuar per eliminació i definir sense dubtes una forma verbal. Comencem amb la forma amaueratis. Evidentment és del verb amo, amas, amare, amavi, amatum. Si recordem els temes d'aquest verb, veurem que fa servir el tema de perfet amau. Els temps verbals que es construeixen amb el tema de perfet són el pretèrit perfet, el pretèrit plusquamperfet i el futur perfet, i són fàcils d'identificar perquè només hem de prestar atenció a la desinència personal i eratis és la segona persona del plural del pretèrit plusquamperfet. Així, amaueratis és la segona persona del plural del pretèrit plusquamperfet d'indicatiu de la veu activa d'amo, amas, amare, amavi, amatum. Regebat és una forma del verb rego, regis, regere, rexi, rectum. En aquesta forma verbal podem identificar el tema de present rec. Ara hem d'identificar la persona gramatical i sabem que els temps imperfectius utilitzen o bé les desinències primàries o bé les desinències secundàries. I podem identificar la T de tercera persona del singular. I ara hem d'identificar la presència o l'absència d'un sufix temporal. En el cas del present no hi haurà cap sufix temporal. En el cas del pretèrit imperfet en trobarem el sufix va. I en el cas del futur, en els verbs de la tercera, de la mixta, de la quarta, el sufix temporal modal a, e. En aquesta forma verbal podem identificar el sufix de pretèrit imperfet va. Així doncs, regebat és la tercera persona del singular del pretèrit imperfet d'indicatiu de la veu activa de rego, regis, regere, rexi, rectum. Amavimus és una forma verbal del verb amo, amas, amare, amavi, amatum. I podem identificar l'ús del tema de present amb. Ara toca buscar les desinències primàries o secundàries, que són les que es fan servir amb els temps verbals que es construeixen amb el tema de present. I podem veure la de primera persona del plural mus. I ara procedirem a mirar si hi ha sufixos temporal modals. Recordem que si no n'hi ha, doncs es tractarà d'un tema de present. Si trobem el sufix va, es tractarà d'un pretèrit imperfet. I si trobem el sufix be, bi, bu, es tractarà d'un futur. Com podeu veure, en aquesta forma verbal trobem el sufix bi
propi del futur. Per tant, es tracta d'un temps futur. Així doncs, amabimus és la primera persona del plural del futur d'indicatiu de la veu activa d'amo, amas, amare, amavi, amatum. Capient és una forma verbal de capio, capis, capere, kepi, captum. En aquesta forma verbal hi podem identificar el tema de present cap. Ja sabem que amb el tema de present es construeixen els temps imperfectius que fan servir les desinències primàries o secundàries. En aquest cas, podem identificar la desinència NT de tercera persona del plural. Ara hem d'intentar localitzar la presència o l'absència de sufixos temporal-modals. Ja sabem que si no detectem cap sufix es tractarà d'un temps de present. Si hi veiem el sufix va es tractarà d'un pretèrit imperfet. I si en un verb de la mixta com aquest veiem el sufix a, e, es tractarà d'un tema de futur. Aquí veiem el sufix e, per tant, es tracta d'un tema de futur. Capient, doncs, és la tercera persona del plural del futur indicatiu de la veu activa de capio, capis, capere, kepi, captum. Última forma verbal, habetis, és òbviament del verb habeo, habes, habere, habui, habitum. En aquesta forma verbal podem identificar el tema de present ab. Amb un tema de present hem de buscar desinències personals primàries o secundàries. Hi podem trobar tis, segona persona del plural. Finalment, hem de procedir a localitzar sufixos temporal-modals o la seva absència. Si no en trobem, es tractarà d'un temps de present. Si hi ha el sufix va, es tractarà d'un pretèrit imperfet. I si hi ha el sufix be, bi, bu, es tractarà d'un futur. Podem veure que aquí no hi ha ni va, ni be, bi, bu. Per tant, l'absència de sufix temporal modal ens indica que es tracta d'un tema de present. I doncs, habetis és la segona persona del plural del present indicatiu de la veu activa d'habeo, habes, habere, habui, habitum.